Doncs, primerament, vaig començar més o menys cap al batxillerat, cap a inicis de la universitat, a fer voluntariats amb Creu Roja, i després vaig fer un voluntariat internacional que me'n vaig anar a Lesbos, als camps de refugiats, i a partir d'aquell moment ja vaig decidir que m'havia de fer activista, que havia de començar a fer coses transformadores a Catalunya, i llavors vaig començar amb Stop Mare Mortum, encara que actualment soc membre d'Ecologistes en Acció de Catalunya. Doncs jo crec que va ser una campanya que va sortir un dia després d'una assemblea, prenent unes cervesetes, que vam dir hem de fer alguna cosa perquè el problema migratori és molt greu i hem de fer alguna cosa que venen les eleccions. I vam decidir fer un diari amb un semàfor electoral sobre quines eren les polítiques de vida i les polítiques de mort dels diferents partits, i ens vam organitzar tota l'entitat per anar a totes les parades de metro, de ferrocarrils que vam poder i repartir aquells diaris els dies abans de la campanya electoral. Crec que va ser molt guai. Com va sorgir com una iniciativa, es va fer tot superràpid i es va implicar moltíssima gent. Doncs segurament integrar com les diferents perspectives, que potser són més sectorials o que són de diferents temàtiques, com pot ser l'ecologisme i el pacifisme, o com pot ser la identitat de gènere amb el pacifisme. Hem d'aprendre a integrar totes aquestes diferents visions i a treballar sempre des d'una perspectiva interseccional.